Encarem la recta final del torn de tarda d'avui i ho volem fer parlant del programa d'oferta de lleure del Consell Comarcal del Bages. 150 infants i adolescents de la comarca hi participen des de la tardor i fins al mes de maig. Un dels punts d'activitat és a Navàs, on hi tenim la nostra companya Laia Cerarols. Laia, molt bona tarda. Quin és l'objectiu d'aquest projecte i què estan fent ara exactament aquests infants que tens al darrere? Bona tarda, Clàudia. Doncs sí, avui hem vingut fins a Navàs. Ara mateix estan fent una activitat de lleure aquí en aquest espai. Veurem que estan dibuixant còmics, també estan jugant aquí darrere, i el que els aporta és compartir aquest moment d'esbarjo aquí, en aquest cas, a Navàs. Són 13 municipis del Bages i avui visitem un d'ells i tenim l'Ester, que és la coordinadora d'aquest espai aquí a Navàs. Ester, com us ho feu per organitzar aquestes tardes en aquest espai més lúdic per als infants? I com us ho feu també en temps de pandèmia, que suposo que no és fàcil? Mira, en temps de pandèmia hem tingut la sort de que no hem tingut que plegar, perquè com que som centre essencial ho hem pogut continuar fent. Ens organitzem, bueno, una miqueta també en funció, anem fent activitats diferents, però bueno, hem pogut, guardant tota la distància, mascareta i guardant totes les mesures, hem pogut anar treballant. Donem el servei 4-5 dies a la setmana, de dilluns a divendres, i tenim grups d'aproximadament 10 nens cada dia, aproximadament. I què els aporta venir aquí i compartir aquesta estona? Mira, els dilluns, per exemple, com avui, tenim el projecte EducoVida, que és un projecte que ens ofereix el Consell Comarcal, i han estat fent durant tot el curs activitats diferents. Van començar fent ioga, avui no hem pogut fer esport perquè és un dia que plou i no podem sortir, però van començar fent ioga, han fet teatre, han fet activitats d'expressió corporal, han fet coses diferents i, bueno, i els dies que no hem pogut fer coses així, doncs fem activitats de manualitats i els deures a vegades també, si convé. Ara veiem aquí que la Doha i la Rim estan fent un còmic sobre l'amistat. Noies, des de quan veniu aquí al centre? Des de petites. Des de molt petites. I què és el que heu après i què us aporta venir aquí aquesta estoneta? Ens comentaves que havíeu fins i tot après a parlar català, oi, aquí? Sí. Sí. I què és el que esteu fent ara? Expliqueu-nos una mica què esteu dibuixant. Rim, què tenim aquí? Tenim un còmic de l'amistat i... O sigui... I esteu dibuixant i esteu treballant molt bé aquesta tarda aquí, eh? Veiem que tenim ja aquí els colors a punt. Us deixem que aneu dibuixant aquí. Gràcies, Ester. Perquè aquí a Navàs avui també ens acompanya l'Àdria Mazcunyan, és la consellera del Consell Comarcal del Bages, que estava aquí jugant amb un altre dels grups. Una aposta molt clara del Consell Comarcal de poder oferir aquest servei als més menuts, oi? Sí. Aquest any, més que mai, era necessari seguir impulsant aquestes polítiques encarades a treballar amb els infants amb menys oportunitats per tal de que puguin tenir opcions de lleure educatiu, no? I per tant vam redefinir el projecte que teníem anteriorment, que era el Libertempo, amb el format de l'EducoVida per tal de poder treballar amb els infants que es van passar molts mesos on van perdre les relacions socials, no? Van perdre el fet d'anar a classe, però a més el fet de relacionar-se amb els iguals. Llavors, per tant, vam pensar que era important poder seguir apostant per aquest tipus de tasca i per això vam fer aquest projecte. Es tracta d'oferir igualtat d'oportunitats des del Consell Comarcal. Exacte. La majoria dels nens i nenes tenen oportunitats de fer lleure, de participar d'altres activitats a dintre del poble. Doncs nosaltres el que fem és oferir oportunitats de lleure educatiu amb infants que si no d'altra manera segurament no en tindrien. Són nens i nenes que van amb recursos socioeducatius de la comarca, municipals, i que el que fem és ampliar el recurs socioeducatiu amb una altra activitat més per tal que hi puguin ser, hi puguin participar. Són 13 municipis de la comarca del Bages, al final treball coordinat amb el territori. Exacte, és la missió del Consell Comarcal, no? És la feina que tenim encomanada, donar suport als municipis amb tot el que puguem, i en tema d'infància i d'igualtat d'oportunitats, evidentment, és on hi hem de posar més cullerada. I en temps de Covid, de pandèmia, reinventant-vos i buscant també nous espais. Exacte, buscant nous espais, ampliant el recurs si fa falta per poder donar sortida a tots els infants, de manera que amb tota la seguretat possible puguin seguir tenint oportunitats. Doncs gràcies, Àdria Mazcunyan, consellera del Consell Comarcal del Bages. 150 infants i adolescents de la comarca que gaudeixen d'aquest espai de lleure gràcies a aquest projecte del Consell Comarcal del Bages.